Hola a totes i a tots. Soc Laura Nogueras, soc professora de llenguatge musical, pianista i especialista en música per a embarassades, nadons i nens petits. Benvinguts al meu canal Mima Música, que té com a objectiu compartir amb tots vosaltres recursos musicals per fer tant a casa com a l'escola. Avui vull compartir amb vosaltres el conte cantat Animals, de l'editorial Calandraca, que és d'Antonio Rubio, Miquel Desclot i Òscar Villan. Com els altres llibres de l'editorial Calandraca per nens petits, és un llibre ideal perquè els nens aprenguin, coneguin nou vocabulari. En aquest cas és vocabulari sobre animals. Hi van apareixent uns quants que sempre es van repetint, com el cargol i el cocodril, i d'altres, doncs, com la tortuga, l'elefant, el pingüí... Què més tenim per aquí? La girafa, la pantera, el mosquit, no sé si el veieu bé. També el camell, la cigonya, el grill i, bueno, tots, que apareixen tots. Quan jo faig aquest conte en les sessions de música per nadons o per nens petits, normalment l'enllaço amb alguna altra cançó que tingui a veure amb algun dels animals que surt en aquest conte, com per exemple el mosquit. Hi ha una cançó del mosquit que m'agrada molt i quan acabo de cantar aquest conte em fa com d'introducció per cantar la cançó del mosquit. Així que us animo a que d'alguna manera enllaceu els animals que surten en aquest llibre amb les cançons o les activitats que conegueu sobre aquests. Comencem. Animals. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Cargol, cargol, cocodril. Tortuga, elefant i pingüí. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Cargol, cargol, cocodril. El cargol és petit i el cocodril és molt gran. Girafa, pantera i mosquit. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Cargol, cargol, cocodril. Camell, cigonya i grill. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. Ja són aquí els animals, molt contents cantant du-du-du-am. I qui torna a sortir? El veieu? Sí? Un cargol, dos cargols, dos, un i dos, i un cocodril. Fan plegats